L'Eivissa continua entrenant a Camises per seguir preparant l'esperat partit de diumenge. Els de Rufete estan decidits a aconseguir l'ascens a la segona B. Diumenge a les 12 tenen la primera prova de foc davant el Llevanter. Els eivissencs tenen l'al·licient de jugar el primer partit a casa. La tornada serà just una setmana després, diumenge 24 a les 11:30 a la ciutat esportiva del Llevant. El rival, l'Atlètic Llevant, que entrena Javier Olaizola, també continua preparant aquest partit. L'Eivissa haurà d'estar pendent, sobretot, d'Àlex Cotell. El davanter valencià acumula 18 gols entre Lliga i Playoff. Serà, en principi, la gran amenaça per als eivissencs en aquesta darrera eliminatòria per pujar a segona B.